Té la paraula Maria Dolors Bonal i de Folgues. No sé què dir. M'he quedat amb aquesta explicació de l'Albert. Potser ja no caldria dir res, però sí, també en Lluís em va demanar que escrivís alguna cosa i ara ho llegiré, però després de l'Albert, realment. Bé, primer de tot, moltes gràcies a tots els que heu vingut expressament per aquest dia, per mi tan especial. Alguns heu vingut de lluny i no només de Vic, sinó molts heu vingut de lluny, o sigui que moltes gràcies a tots. Gràcies, Albert, per aquestes paraules. Com sempre, saps dir-ho bé perquè saps escriure molt bé i es nota. I a més, saps arribar al cor. Suposo que, almenys a mi, m'ha arribat al cor i a l'ànima. En primer lloc, vull donar les gràcies a l'Ajuntament, a l'Escola de Música de Vic i al Patronat de la Fundació Atlàntida, que amb el seu director, Lluís Vilabadau, han impulsat per primera vegada el Premi Oriol Martorell de Pedagogia Musical. Això ho trobo molt important. Molt. No és corrent. No és corrent. Els premis sempre són coses molt importants. I aquesta és una cosa petita, però com que no es porta, doncs ho trobo molt bé, que s'hagi impulsat. Igualment, gràcies a tot el jurat, representat per les diferents entitats musicals que han pensat en mi. I ja que som a la sala Joan Anglada, vull anunciar públicament el més afectuós record i agraïment a una persona que amb la seva generositat va fer possible canviar la seu de l'Arc des d'un subterrani a un local molt més digne, que va ser el senyor Joan Anglada. El 1994, l'Oriol Martorell va fer una conferència a la Universitat de Barcelona amb motiu de l'aniversari del naixement del seu pare, el gran pedagog Artur Martorell. Acabant de la conferència, va lliurar-me, en l'Oriol, un opuscle amb el contingut i una dedicatòria que deia: "A la molt estimada Maria Dolors, que estic segur que alguns textos del pare t'interessaran i potser t'hi veuràs reflectida." Aquest opuscle el tinc sempre a prop, perquè és una lliçó de pedagogia. Gràcies, Oriol, perquè sempre vas creure en mi. L'Oriol, en aquesta conferència, intercalava paraules del seu pare, com ara: "L'educació té una importantíssima dimensió social. Entenc la pedagogia com una acció fonamental i de reforma social. Regenerar la humanitat mitjançant la infància és el que dona una dimensió ètica a la pedagogia." Això ho deia l'Artur Martorell. I continua: "L'escola ha de fer el nen capaç de treballar pel seu compte, ensenyar a pensar, aprendre a deduir i a treure conseqüències. Aquest sentit és la font de la llibertat i de la responsabilitat personal que ha de ser dels educants actius membres d'una societat democràtica." Això està dit
doncs, de fa molts i molts anys. Dic això perquè és impressionant llegir i veure que fa tants anys que tots aquesta gent tenien tan clar i estaven avançats. Sempre he pensat que els nostres polítics no han reflexionat prou bé sobre l'ideari de tants homes i dones que ens han precedit, per exemple, Rosa Sensat, i que varen entendre tan bé què era l'educació. Tindrem de tornar a pensar-ho. Em costa molt explicar la filosofia en què he treballat sempre. Dic treballat, però mai he considerat un treball l'ensenyament de la música, sinó una alegria, un compromís que he sentit com un gust. Ho he pensat amb la ment i ho he sentit amb el cor. Només es pot ensenyar el que s'estima i la música és la clau de l'emoció com a eix central de l'activitat. La música, per ella mateixa, té els elements que ajuden a aquesta emocionalitat. L'educació ha de fugir de les coses rígides i estàtiques, ja ho ha dit l'Albert també, com els programes preestablerts, els exàmens. No és el nen que s'ha d'adaptar a uns programes, sinó que és al revés. El plaer d'aprendre, de conèixer i de comprendre és una de les sensacions fonamentals que cada nen espera de l'experiència que s'encara. Una sensació decisiva que cal reforçar perquè el plaer sobrevisqui, fins i tot quan la realitat mostri que aprendre pot representar dificultats i fatiga. És en aquesta manera de sobreviure on el plaer pot tornar-se joia. Educació és igual a dignitat. Aconseguir la humanització plena de cada infant. Els descobriments que van fent que de mica en mica els portaran a tenir grans ganes de saber-ne més. Cada pas ha de deixar una empremta difícil d'oblidar. I aquest sentiment podeu estar segurs que és perdurable. Finalment, no us vull cansar més, vull fer saber que mai he estat sola. Sempre, en totes les empreses que he començat, he tingut persones que m'han ajudat i han cregut en els projectes que empreníem. Des de l'Esquitx, amb l'Oriol i la Maria Martorell, l'Arc, amb la Pilar Anglada, Esther Boix, Ricard Creus, la Mireia Hernández, l'Albert Romaní i tants altres professors i directors actuals a l'escola i tants altres professors i directors, perdoneu, que han seguit la filosofia d'una manera de fer. I Xamfrà, que va començar fa 10 anys amb l'Esther Bonal, Àngels Roger i jo mateixa, i un record molt especial vull dedicar en aquest dia d'avui per a la meva amiga estimada Elisa Roche, mestra i gran pedagòloga de la música, que sempre va creure en nosaltres i deia que el secret d'ensenyar la música era la passió. Gràcies a tots els que heu vingut i ja no dic res més.
Cloure l'acte, senyora Anna Erler, primera tinent